un que li vaig dedicar a la meva mare, del meu últim llibre, Dones d'Eure. No sé ben bé per què li dic el que dic, però... Camí de vellut. M'enfonso. Sobre llaminadures de regalèssia de sucre rosa. Darrere petjades de fada tirana. Lligada de mans a un còdol d'irradiacions blau pou concèntric. M'enfonso. Per plaer, en el vellut del teu cos i en el delit de sobreeixir després, en el camí de la teva música i en els teus ulls verds. Davallo escales rinxolades d'ensomni per enviar-te angèliques desplegades.